llengua catalana és molt antiga. Tant el Paraguai com Catalunya són bilingües. És un factor d'identitat i de pertenença a una cultura pròpia. La llengua catalana, com el guaraní, han sobreviscut gràcies a que la gent no deixa de parlar. Us convidem a la segona Fira de Llengües. Toicové, Ñenguera, Paraguai. Dijous 2 i divendres 3 de novembre. A l'hotel Gran Plaça d'Assumpció. Us hi esperem! Anem tots a la fira. A